Soc Roser Duber i us presento l'obra de microscopies al vol de la papallona asiàtica. Aquesta obra, com veieu, porto unes branques de boix, que és un boix mort per la invasió d'aquestes papallones. Aleshores, tota l'obra està al voltant d'aquesta mort de les boixeres i la faig en col·laboració dels artistes de l'art de viure, que ells fan tota la part més de papallones que envoltaran o estaran al mig d'aquesta instal·lació. Mira, me llamo Dolores Campos, fuimos a hacer esta obra tan bonita de papel reciclado, me gustó mucho y yo creo que con el papel se pueden hacer mil cosas, ¿no? Además de reciclar, se pueden pintar. El ir a las afueras, conocer un poco las semillas, para qué sirven, cómo se siembran, lo que sale, las flores, ahí en equipo. El procés d'estripar el paper que teníem reutilitzat, triturar-lo i al final hem acabat amb una safata, mullar paper amb llavors, col·locar-lo i al final deixar-ho secar i hem obtingut paper. Hem retallat i hem aconseguit unes papallones amb les seves llavors. Tenim aquí una llavoreta, aquí dues més, i això es clavarà amb una canya i les hem posat en un centre i fan una decoració per quan plogui i es desfaci el paper. Aquestes llavors cauran sobre el terra i creixeran més plantes. Em sento molt orgullosa d'haver-ho fet i d'haver conegut l'artista que ens ho ha ensenyat, de veritat, amb la Roser. Em dic Nira Sunder i m'he presentat en aquest projecte perquè les papallones a mi, tu veus realment els colors vius, els colors intensos, com són, i bueno, són una manera d'expressar el que tu sents o que les papallones sentin per tu. A mí me agrada hacer las papallonas de la naturaleza y sí, me lo he pasado muy bien a hacerlas y con todos mis compañeros. Uno marcaba la plantilla y el otro recortaba y otro ponían esto a las bolas y nos lo pasábamos muy bien.